Us saludem per primera vegada des de TV3. Catalunya Ràdio, emissora de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. La Ràdio Nacional de Catalunya. El dia que, com ja hem escoltat repetidament, diu el fet de dir... Us espero a fil directe. Bon dia, són les 8. Som nosaltres. TV3. Teva. TV3 presenta avui un programa molt especial. Desperta, Catalunya. Ens agrada ser com som. Des de 1983 fins avui. TV3 i Catalunya Ràdio. Connectem per arribar a tothom. I ara, al teu costat, mirem el futur.